Bravo. Hores lliure. Una estoneta llavors. Sandra, és un mal. Un moment, que no veig els nens. Què te passa? Què t'has fet? Que t'has perdut? Ai, espera't un moment, ara vinc, vinga. Martí, què te passa? No em deixin jugar, mira. Com que no? Hola! Vine, que t'has fet mal, vine, aixeca't. Marta, podríeu fer alguna cosa, però ja ho fa 5 minuts. Com que 5 minuts, però allà, Martí, rei, vine, juga amb no, sisplau, va, prou. Home, un moment. Acabo de posar-lo, truco un moment a mon mare i ja està. Ja venim. Prou, va, ja estic amb el cafè. Prou. Ah, sí, molt bé. Sí? Apa, sempre ho has de fer jo tot, eh? Ah, va.